Hola ioguis, com esteu? Soc la Lídia. Benvinguts al meu canal un dissabte més. Avui anem a fer una pràctica una mica retadora. És una pràctica de nivell intermig. Si no has fet mai ioga i aterrisses en aquesta pràctica, també la pots fer. Donaré diferents variacions per fer-la, però que sàpigues que serà una pràctica retadora. Va, anem-hi? Doncs agafa l'esterilla i som-hi! Anem a començar assentats, postura de roca, sense posar els dits a terra. Intenta, si aquesta posició t'és molt incòmoda, pots agafar un bloc o dos blocs, col·locar-te entremig dels peus i assentar-te a sobre del bloc. Anant a buscar la posició igual, però una mica més que descansen una mica més els genolls. Si és impossible fer-la, t'assentes, com sempre fem, amb cames flexionades. Jo em quedaré aquí, amb el bloc, per la meva comoditat. Al principi de la pràctica sempre ens costa una miqueta més, per tant, fes paciència perquè el cos de seguida s'agafa. T'assentes aquí, intenta portar el teu cos endarrere, que tinguis esterilla davant per continuar amb la pràctica. Anem a deixar les dues mans a sobre de les cuixes, a portar una mica el melic endintre, a buscar afluixar espatlles i portar la barbeta una mica entrada. I farem un parell de respiracions profundes, inhalant pel nas, exhalant pel nas, inhalant pel nas, exhalant pel nas. Anem a buscar omplir abdomen, inhala i omple. Exhala, porta el melic endintre. Inhala, omple. Exhala, busca el melic endintre. Una més, inhala, omple. Exhala, busca el melic endintre. Bé. Inhalant, portem els dos braços en amunt i ens estirem. A l'exhalar portaràs la mà esquerra al genoll dret i la mà dreta darrere. Si no arribes al terra amb la punta dels dits de la mà dreta, a darrere l'esquena gira. I queda't 3, queda't 2 i 1. Tornem a davant. Inhalem braços amunt. A l'exhalar, mà dreta al genoll esquerre, mà esquerra darrere. Gira, saps que pots posar la cintura si no hi arribes. 3, 2 i 1. Tornem a col·locar mans sobre de les cuixes, buscar una mica l'abdomen endintre. Inhala, busca que l'abdomen s'infla. I exhala, busca el melic endintre, cap a dintre, cap a dintre, cap a dintre. Dues més. Inhala, infla abdomen. Exhala, melic endintre. Inhala, busca abdomen. Exhala, melic endintre. Ara inhala i porta els braços amunt. A l'exhalar portes el braç dret a davant, el braç esquerre darrere i gires. Intentes vigilar amb les espatlles, busca que estiguin en línia, que no quedi una més amunt que l'altra. Inhala i estires una mica més, mirada cap a la mà del darrere i exhala, afluixa. Inhala, estires i allargues. Exhala, afluixa. Inhala, estira els dos braços, estira la coroneta al cel i exhala, afluixa del tot. Inhala un altre cop, braços amunt. I ara a l'exhalar, el braç esquerre davant i el braç dret a darrere, intentant buscar la mateixa línia. Allarga braços i inhala. A l'exhalar, afluixa una mica. Inhala, allarga els braços. A l'exhalar, afluixa una mica. I una més. Inhala, allarga i estira. I a l'exhalar, afluixes del tot i deixes un altre cop les mans sobre les cuixes. Inhales. I exhales. Molt bé. Ara inhala, torna amb els braços amunt.
I a l'exhalar anirem a posar les dues mans a davant. Anem a buscar 4 recolzaments. Si tenies el bloc el treus, col·loques les mans, col·loques els genolls i inhales, portes el pes del cos una mica endavant i exhales, vas a darrere, t'assentes, allargues els braços i potser pots allargar una miqueta més. Allargues una mica més els braços i tornes a pujar. Inhales, portes el pes a les mans, exhales a darrere. Aquesta vegada portes el braç esquerre al costat del cos. I ara quan tornes a pujar endavant, a portar el pes del cos a la mà dreta, inhala i allarga el braç esquerre en amunt, fes un cercle i tornes a darrere, exhala. Inhala, puja, braç esquerre, allarga, exhala. Una més, inhala, amunt, exhala, darrere. Tornem les dues mans a davant i anem amb el braç dret, el posem a darrere pel mell de la mà amunt i estires esquena i estires braç esquerre. I ara tornes a pujar. Inhala, allarga braç dret i fes un bon cercle a darrere. 3. Inhala, pesa la mà esquerra, allarga el braç dret i fes un cercle. 2. Inhala, torna a pujar, allarga i a darrere. 3. Molt bé. Tornem a estirar els braços endavant, camina una miqueta més amb les mans i deixa el front a la terra. Si no arriba a la terra, fes-te un coixinet i queda't 3. Queda't 2. I 1, molt bé. Tornem a pujar cap a 4 recolzaments, col·loca bé les mans. Anem a portar els dits de les mans, per la part de fora els gires perquè mirin cap a tu. Pots acostar una miqueta més les mans cap a tu si et molesta molt aquesta posició. I si no acabes d'arribar de girar, doncs on t'arribi. Si arribes al costat, al costat. Anem a moure una mica canells. Anem a fer gat vaca. Inhala, arqueja l'esquena. Mirada davant, obre el pit. Exhala, apreta les mans. Ves a buscar el gat. Inhala, obre. I exhala, maliquen dintre gat. Inhala, sent l'estirament a canells, sent l'estirament també a la teva esquena i exhala gat. Bé, ens tornem a sentar darrere, a poc vas desenganxant mans i deixes anar. Canells, expulses, com si tinguessis alguna cosa, volguessis expulsar suau, expulsa, relaxa i tornem-hi. Mans a terra, 4 recolzaments. Anem a estirar la cama dreta darrere, braç esquerre davant, al contrari. Inhala, estira. I a l'exhalar, genoll, colze. Ara inhala, estires. I a l'exhalar, el braç esquerre se'n va cap a l'esquerra i la cama dreta se'n va cap a la dreta. Tornes al mig, inhala. I a l'exhalar, genoll, colze. I inhala, estires, i a l'exhalar, el braç cap a l'esquerra, la cama cap a la dreta. Inhala, i exhala, genoll, colze. Inhala, i exhala, estira, cap al costat. Una més, inhala, i exhala, genoll, colze. I inhala, i exhala cap al costat. Bé, tornem, posem la mà al terra i la punta del peu dret a terra també. Anem a pujar. El triangle fent 3 apoyos, cama esquerra en amunt. Inhala, cama esquerra en amunt. A l'exhalar, portes el genoll al colze dret. Esquerra, perdona. I inhala darrere, a l'exhalar, portes el genoll cap al nas. I inhales a darrere, a l'exhalar portes el genoll cap al colze dret, ara sí, et quedes de costat, estires la cama cap al costat, la vas resolant cap al terra i vas col·locant tota la cuixa dreta a la terra. Deixes la punta del peu dret a darrere i queda't aquí 3, deixant el cos que caigui cap a la cuixa, allargant esquena 2, i 1, molt bé. Tornes a venir cap al mig
i portes el peu esquerre cap al costat esquerre del cos, més o menys a la meitat del teu cos, i col·loques el peu a la zona on és la cadera, seria, i col·loques el peu apuntant endavant. Vigiles amb la mà dreta que estigui l'espatlla en línia amb el canell. Gires el peu dret de costat i allargues braç esquerre en amunt. 3, 2 i 1. Tornes a girar, poses les dues mans a terra i ara agafes aquest peu esquerre i amb les mans te'l col·loques al costat de la mà esquerra. Col·loques el genoll de darrere a terra intentant portar-lo ben endarrere. Inhala, obre el pit aquí. I exhala, te'n vas endarrere, vas estirant la cama, que quedi el taló a la terra i els dits cap a tu. Allarga l'esquena, inhala. I exhala aquí per 3. Inhala. Exhala 2. Una última inhala. Exhala 1. Molt bé. Tornem el peu a terra davant i ens n'anem a 4 recolzaments una altra vegada. Anem a fer gat vaca. Inhala, obre el pit. Exhala, tanca gat. Inhala, obre el pit. Exhala, tanca gat. Anem a fer l'altre costat, estira esquena i estira cama esquerra, ara darrere, braç dret a davant, inhala, estira. A l'exhalar, genoll, colze. Inhala, estires, i a l'exhalar la cama se'n va cap al costat i el braç cap a l'altre. I tornem-hi, inhalem i exhalem. Inhalem i exhalem al costat. Inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem costat. Una última, inhala i exhala. Inhala, exhala al costat. Tornes, poses la mà i la punta del peu esquerre a terra. Anem a pujar amb la cama dreta en amunt. Inhala dalt, a l'exhalar el genoll al colze dret. Inhala dalt, estira la cama. Exhala cap al nas. Inhala, allarga. El colze esquerre, o sigui, vas al contrari. Aquí estires la cama. La cama a la terra fins a puxa a terra. La punta del peu esquerre darrere i et quedes 3. Intenta deixar caure la cadera. 2. Obre el pit. 1. Tornem a pujar. I ara anem a portar el peu dret més o menys a la meitat del nostre cos. Col·loquem bé la mà esquerra al terra. Girem el peu esquerre i elevem braç dret. I queda 3. 2. I 1. Tornem a baixar i t'agafes amb la mà dreta, la cama dreta, la portes al costat de la mà dreta per fora i col·loquem el genoll esquerre ben endarrere. Inhalem obrint el pit aquí i a l'exhalar ens n'anem endarrere, col·locant el taló a la terra, els dits cap al cel, allargant esquena i queda't 3. Sent l'estirament esquena, cames, queda't 2. I 1, molt bé. Tornem el peu endarrere. 4 recolzaments i ens tornarem a sentar. Com hem fet al principi, a sobre dels talons, a sobre del bloc, o bé, si costa moltíssim, recorda't que ens hem assentat, com sempre, amb isquions a la terra. Queda't aquí uns segons, notant les sensacions al cos després de tot el moviment. I respira. 3. 2. I 1. Tornem-hi. Posem les mans al terra una altra vegada. Anem un altre cop a estirar la cama dreta endarrere. L'allarguem, estirem i posem la punta del peu a terra. Ara anem a pujar la cama esquerra en amunt una altra vegada, l'allargues i l'estires, inhales. A l'exhalar el genoll al colze esquerre. I inhala darrere. A l'exhalar el genoll cap al nas. I inhala darrere. A l'exhalar el genoll al colze dret i aquí tornes a estirar la cama.
allarga, estira, sembla que vulguis anar al terra, però més aviat vés allargant cap al costat. Col·locaràs la mà esquerra ben col·locada al terra, en línia amb la teva espatlla, gires el peu dret i allargues el braç dret en amunt. Intentes mostrar el teu pit al sostre i allargar el braç dret endarrere, 3. Mantén aquí, 2. I 1. Tornem a baixar i ara baixarem posant el gluti a terra. Cames obertes, inhales, tires a dalt. A l'exhalar baixes i t'agafes potser dels peus, si arribes potser de les cames. Si arribes als peus et pots agafar amb els dits de la Victòria, els 2 dits grossos, i intentar buscar l'abdomen cap a la terra i allarga't aquí, 3. Estira't, 2. I 1, molt bé, tornes a pujar. Tornem a posar les mans cap a l'esterilla. Tornem a col·locar el peu de darrere a terra i tornem amb la cama esquerra en amunt, inhala. A l'exhalar portes el peu més o menys a la meitat del cos, tornem a la planxa lateral, col·loca el peu dret de costat i allarga braç, 3. Imagina't un foc que crema, que vol cremar-te la cuixa, puja-la amunt, 2. I 1. Baixem la mà. I aquesta vegada el peu se'n va endarrere, anem a fer una vinyassa. Inhala a la planxa. Exhala baixant els genolls. Pit, barbeta al terra. Inhala rosant el cos a la cobra. I exhala tornant al triangle. Flexiona una cama i estira l'altra, 3. 2. I 1. Anem ara amb la cama dreta. Inhala, cama dreta en amunt. A l'exhalar, el genoll al colze dret. Inhala en amunt. A l'exhalar, cap al nas. Inhala en amunt. A l'exhalar, el colze esquerre. Estires ara la cama. Col·loques la mà dreta una mica més al mig. Gires el peu esquerre. Llargues, braç esquerre, 3. El portes endarrere, obres el pit, 2. I 1. Ara ens anem a seure, cames obertes, inhala braços en amunt i a l'exhalar baixes, intentant portar el pubis a la terra. Anirem a baixar. Si ens arribem a agafar els dits dels peus amb els dits de la Victòria, t'agafes el dit gros i busques abdomen cap a la terra, allarga't, 3. Respira, 2. I 1, molt bé. Tornes a pujar. Anem a portar les 2 mans enrere cap a l'esterilla. El peu esquerre el recol·loques i ara la cama dreta. El peu el poses més o menys a la meitat per tornar a la planxa lateral. Mà esquerra al terra, gira el peu esquerre, allarga el braç dret, 3. 2. 1. Tornes a baixar. I ara directament ens anem a triangle. Anem a fer una vinyassa. Inhala a la planxa. A l'exhalar el genoll. Pit i barbeta cap al terra. Inhala, rosant, rodolant el cos fins a buscar la cobra. I exhala, te'n tornes a triangle. Fas una inspiració profunda, inhales. I a l'exhalar col·loques els genolls oberts a l'amplada de l'esterilla, els dits grossos que es toquin a darrere i t'assentes. Balasana. Fes unes quantes respiracions profundes. Tornarem a poc a pujar cap a 4 recolzaments. D'aquí tornarem els dits dels peus al terra i continuem fluint. Vinguen. Inhala, cama dreta en amunt. A l'exhalar, el genoll al colze dret. Inhala, cama dreta en amunt. A l'exhalar, el genoll al nas. Inhala, cama dreta en amunt. A l'exhalar, el genoll al colze esquerre. Tornes a obrir. Obre. Obre, obre, tornes a col·locar mà, tornes a allargar el braç en amunt, 3, cap endarrere, obre, 2, i 1, tornem, aquesta vegada tornem, tornes en amunt, allargues la cama dreta en amunt i a l'exhalar portes el peu entre les mans.
Allarguem els braços endavant, els estirem, inhalem. I a l'exhalar estirarem la cama esquerra en amunt. Inhala aquí. I a l'exhalar, a poc porta els dos genolls junts, flexiona les dues cames. Inhala, estira esquena, estira cames. Exhala, flexiones. Inhala, estira esquena, estira cames. I a l'exhalar aniràs a passar aquest peu esquerre endavant i ens assentem. Anem a girar. Portem la mà dreta darrere, inhalant braç esquerre en amunt. A l'exhalar col·loques el colze al costat dret del genoll i fas una mica de palanca per girar endarrere, vigilant espatlles. 3. Peu esquerre en flex. 2. I 1. Tornem. I la mà dreta ara abraçarà la cama dreta i girarem a l'altra banda. 3. 2. I 1. Molt bé. Portem les cames endarrere i ens en tornem a triangle. I inhalem cama esquerra en amunt. A l'exhalar el genoll al colze esquerre. I inhalem a dalt. A l'exhalar el genoll cap al nas. I inhalem a darrere. A l'exhalar el genoll cap al colze dret. Estires la cama. Vas rodolant. Et quedes el pes a la mà esquerra. Allargues braç dret. 3. 2, braç endarrere, 1, tornem a baixar, anem a col·locar mans i directament inhala cama en amunt i a l'exhalar el peu entre les mans. Col·loques aquí el peu i poses les mans a davant de tot, estires bé els braços. Inhalem, estirem la cama dreta. A l'exhalar, dos genolls junts i flexiones. Inhala, estira. Exhala, flexiona. Inhala, estira. Exhala, flexiones i portes aquest peu dret endavant. Portes endavant, portes la mà esquerra darrere, inhalant braç dret en amunt. A l'exhalar col·loques el colze al costat esquerre del genoll. Apretes buscant la torsió. 3, 2 i 1. Canviem ara el braç esquerre a buscar la cama i gires a l'altra banda. 3, 2 i 1. Tornem a davant i ens anem a la postura de Navasana. Col·loca't. Agafa't de les cames, allarga't, inhala. 3. Estira la punta dels dits. 2 i 1. Intenta deixar-te les cames, mantenir braços al costat de les cames. 3, 2 i 1. Flexiona una mica més, esquena rodona, no te'n vas endarrere. Anem a fer uns balancins banda i banda. I relaxem aquí. 3, 2 i 1. Ja hem acabat. Estira't a poquet, estira cames. I deixa que els peus caiguin cap als costats. Palmells de les mans apunten cap al cel. Barbeta una mica entrada. Fes un parell d'inspiracions profundes i exhalacions llargues. I queda't aquí uns segons, anem a relaxar-nos en Savasana. A poc a poc ves movent dits dels peus i de les mans i ves estirant-te, fent una mandra,
Portem a poc els peus a terra. Obrim a l'amplada de la teva esterilla. Inhales aquí i exhales, deixes els genolls que caiguin cap a un costat, el que tu vulguis. Inhales al mig i exhala, deixa que caiguin cap a l'altra banda. Inhales al mig i exhala a l'altre costat. Inhales al mig i exhala al costat esquerre o el que estiguis, et va girant i amb l'ajuda de les mans ens anem aixecant. Ens col·loquem uns segons, postura fàcil. Assenta't sobre els isquions, flexiona les cames, deixa les mans relaxades sobre les cuixes, tanca els ulls. Dóna les gràcies per haver practicat avui, el cos ho agraeix. I acabarem la pràctica cantant un om, porta les dues mans davant del pit i inhala per cantar om. Ves obrint els ulls. I moltes gràcies per connectar-vos avui. Espero que us hagi anat bé, que hagueu ratat el cos i hagueu sentit la musculatura treballar. I ens veiem a la pròxima. Cuideu-vos molt.